tenim un ecosistema, jo diria que dels millors d'Europa, i no ho dic perquè jo sigui el conseller actualment d'Empresa i Treball, i Polítiques Digitals precisament, que és boníssim. Amb el Barcelona Supercomputing Center, amb l'ICFO, nosaltres en l'àmbit del que és la recerca i la innovació som un país punter. I per tant, ens és molt fàcil que en aquest pla nou d'industrialització que us estem dient que farem, que ja estem fent de fet, doncs hem de fer un traspàs en el que mantinguem tota la nostra indústria actual, no només la mantinguem, sinó la que la volem millorar i que creixi, però que ja s'incorpori aquest altre sector. Turisme, fem pedagogia, regulem-lo, regulem-lo bé, i una de les coses que s'han d'implicar per regular-lo bé és uns bons convenis laborals. És a dir, igual que, per exemple, doncs, en alguna reunió que he fet, se m'ha fet arribar que el sector metal·lúrgic té un conveni regulador que el qui menys cobra, cobra 1.700 euros, i això és una bona notícia, perquè ja s'escapa del mileurisme i quasi ve el doble, doncs això també ha d'arribar al món del turisme. Perquè jo en aquesta conselleria, si necessités pressupost, l'hauria demanat ja fa molt temps. En necessito per certes coses, per exemple el SOC, que suposo que en parlarem. El SOC és una qüestió que sí que necessita pressupost. Acció necessita pressupost. Però el que us estic dient és l'àmbit de la ideologia política que l'hem de traslladar a on? Als actors, i en sortiran molts d'actors, i als grups parlamentaris, on hem de buscar ser capaços d'arribar a trobar un consens. Els mercats necessiten el seu temps, el seu espai per aterrar, aquestes coses s'han d'entendre, l'aliança comença, tinc constància que funcionarà no bé sinó el següent, millor encara, i per tant no em preocupa. Home, m'hauria agradat que anés més ràpid, sí, però no em preocupa gens. Ens preocupa molt la crisi que està patint el comerç de proximitat. Tots, jo no sé d'on sou vosaltres, però tots tenim els nostres centres comercials de les nostres ciutats, pobles, doncs que veiem que ens estan patint molt com a conseqüència d'altres tipus de comerços. I això ens preocupa. I per tant, tot això s'ha de regular. També hem de veure com afecta la llei de barris al nostre comerç. I això ho hem d'acabar de veure. Però el comerç és una font de generació de riquesa important. Aquesta ha de ser la legislatura de l'agilització de la burocràcia. No pot ser que hi hagi iniciatives empresarials que triguin 3, 4, 5 i fins a 7 anys. I l'altre dia me'n van parlar d'una de 20 en iniciar una activitat perquè això acaba probablement frustrant la iniciativa i, en definitiva, frustrant també l'ocupació. És a dir, no fa gaire parlar amb un empresari que em deia que tenia encallats uns permisos en una localitat, que òbviament no diré, des de feia 4 anys, per crear una benzinera que generava llocs de treball que eren 15, em penso. 15 llocs de treball són 15 llocs de treball. I això ha estat durant quasi 4 anys, 3 anys i 9 o 10 mesos, atascat per aquesta quantitat de finestretes de declaracions que s'han de fer.